una secció que ens porta la Maria Semblàs. Maria... Què tal? Molt bona nit. Anava a dir, però el Carles no em deixa de dir bona nit. Benvinguda. Et deixo dir bona nit. Bon dia. I tant que et deixo dir bona nit. Només passa que defenso el bon dia tot el dia. Benvinguda. Estem fent aquesta secció, Jordi. Vols digues? Home, televisió de l'Hospitalet, així fem una mica de propaganda. Sí. Gran companya. Però aquí, això és com... això que diuen autocentrat, és un programa autocentrat. Per tant, som gent de l'històric. Exacte, no. El bagatge que tenim a fora, o les feines que tenim fora... No és que la vaig conèixer fa poc i m'ha fet molta il·lusió veure-la aquí, eh? Jo anava a dir una altra referència, som els Vengadores, no? Que ens unim com... Vale. És veritat. Qui series tu? No sé, però... No controlo gaire, No tinc ni idea. Tu que series Thor? No he dit jo tampoc. Jo seria Thor, evidentment, amb el martell i tal. Qui és el cap dels Vengadores? Però només pot dir castellà, això, també. Algú el reunirà, algú farà les trucades. El Capità Amèrica no farà trucades. No, el de les ulleres de sol, Iron Man. Perdona. Los Vengadores era una sèrie també... Iron Man, no? Los Vengadores era una sèrie d'anys A, eh? Sí, també. Hi ha uns còmics, també. Exacte. El Martillo i tots aquests no existien abans. Hi havia un senyor amb bombí, una noia molt guapa... Un senyor amb bombí? Sí, Los Vengadores, sí, home, sí. Hi havia un senyor amb bombí, una noia molt guapa, eh? Eren tres. Va, la gent que miri a Wikipedia... veurà Los Vengadores, sèrie anys 80 de la BBC, crec que era. Bombín, noia molt guapa. Sí, exacte, i fins aquí. Molt guapa. En aquella època les sèries eren molt més avorrides que ara. Vale, seguim. Perdoneu. 40 anys de l'Històrics ens han donat... 40 històrics, no són 40 anys, són 42. Ens han donat per fer aquesta secció amb gent històrica de l'Històrics. Ja vi quins portes, Maria. Doncs avui en aquest capítol 3 parlem d'una persona molt vinculada a aquesta casa, de dues maneres molt diferenciades, com a futbolista i com a cap de premsa, que és el Víctor Mur, que bé, hem pogut parlar avui amb ell, que ha vingut a veure el Martinenc, aquí el tenim, i ve a explicar, per qui no ho sàpiga, que va ser jugador, de fet, si no tinc mal entès, One Club Man. One Club Man. Dels bons. A la base i a primer equip. Del Martinenc. Ah, sí? Sí. No ho sabia, el Víctor va jugar al primer equip del Martinenc. Sí, va jugar en la final d'Històrics. Exacte. No ens deixen dir el resultat d'aquella final. Bueno, ho diu ell. Bueno, no sé si ho diu el resultat, però ara, qui el vulgui saber... Com que jugava? Migcampista amb arribada, no? Jo dic, que era o no? Era això o no? Davanter. Davanter centre? Davanter, sí. Davanter golejador, un killer. Sí, dels que estava quiet a l'àrea tot el rato quan hi havia fora de joc, no? Els que et ficava una nevera. Bé. Sí, exacte. Doncs a part de futbolista, va estar durant molts anys aquí al Martinenc, llavors va jugar molts històrics. És periodista, vam anar junts a la uni. Després... això no ho sabia, que havia anat junts a Mira, doncs. És ell que no ho sap, perquè li he hagut d'anar a recordar molts que no se'n recorda de tu. Que anàvem junts a la uni, això no sé si és bo... És dolent. Jo crec que és dolent. Jo crec que és dolent. Però bueno, ja, això és una altra cosa. Però dolent per part teva, eh? Sí, no, clarament. Val. Bé. Que tinc un missatge del Víctor. Doncs després de retirar-se com a jugador va entrar com a cap de premsa del Martinenc i això doncs, també com a cap de premsa del torneig històrics fins fa 2 anys, no? Més o menys, fins al 2024. I de fet el que dèiem abans, com preparàvem això, que el 2011, al torneig històrics, premsa és Víctor Mur, un fotògraf i un speaker. I és el 2012 que volen reunir los Vengadores i Víctor Mur i el Fido, l'Alfred Porcar Fido, demanen a diversa gent que seguíem el futbol català que ens suméssim a l'equip i a partir d'aquí va començar a créixer com el que som ara. Dic créixer no qualitat sinó quantitat, que primer vam ser 5 i ara som 12 persones al final. D'aquí 5 quedes tu només, no? Sí, correcte, sí. Doncs això, ens explicava totes aquestes anècdotes. També una anècdota que els que veu treballar amb ell recordareu que quasi sempre coincidia amb el seu aniversari. De l'1 d'agost. Així que bé, escoltem el que ens diu el Víctor Mur. Doncs avui amb el Víctor Mur, que podem dir membre de l'equip de premsa o exmembre de l'equip de premsa, també exjugador del Martinenc, o sigui que has viscut aquest torneig de totes les maneres possibles. Què tal, Víctor, com estàs? Bé, molt bé, encantat d'estar aquí un altre cop, ara com a espectador, després de, com has dit, d'haver-ho viscut de moltes maneres diferents, i la veritat que és un privilegi venir i veure com ha crescut el torneig enrere any. Comencem, si et sembla, amb la teva etapa de jugador, que també vas disputar aquest torneig. Què recordes d'aquells anys? Doncs mira, recordo que era dur per nosaltres, que com a jugador del Martinenc normalment portàvem pocs entrenaments, però que era superemocionant poder competir contra equips de superior categoria i poder fer aquests triangulars, no?, que són tan característics de l'històrics. Recordo alguns partits especials, bé, algun derbi, i també la final que vam jugar el 2008, que vam perdre estrepitosament, però vam arribar a la final,
i va ser, ostres, un record bastant important. També era la primera vegada que ens coneixíem tots els jugadors de la plantilla cada any, jo vaig estar forces anys i veies passar la gent i també conèixer nous entrenadors, el públic, vull dir que era el punt de trobada inaugural de la temporada. I després vas passar a formar part de l'equip de premsa, que en aquell moment d'equip no tenia res, perquè segons m'han dit estava solet. Bé, sí, com hem vist, no? L'Històrics ha anat creixent molt i potser això 2009, 2010 era molt petit i això s'ha anat fent gran, afortunadament. Inclús es van canviar els criteris de participació, ara hi ha equips de tota Catalunya, que és un pas important endavant i no tant de Barcelona, però tot ha anat creixent en la seva mesura, no? Des de l'equip de premsa fins a la competició, fins a l'estructura i tota la part visual que està preciós al camp i el torneig en si. I la veritat que jo crec que es fa un seguiment mediàtic del torneig, que si no ho estàs vivint des d'aquí, des del Guinardó, ho pots seguir perfectament des de casa, tant amb el contingut de xarxes com els vídeos i programes post, que és ideal perquè si la gent està de vacances doncs pots seguir el torneig des de tots els angles i amb un equip de professionals increïble també. Volia preguntar per alguna anècdota, però m'han xivat també que gairebé sempre et coincideix l'aniversari amb aquest torneig. L'hem celebrat molts anys aquí, el meu cumple, amb els companys, perquè és l'1 d'agost, aquest any no ha caigut, però normalment sempre queia a finals de juliol, principis d'agost l'Històrics, i cada any em portaven un pastís de sorpresa. Els primers anys era una gran sorpresa, després ja no, perquè ja m'ho imaginava, no? I a nivell esportiu, una anècdota, me'n recordo que en aquesta edició del 2008 vam fer unes semifinals contra el Sabadell, si no m'equivoco, i vam empatar, i llavors es va decidir per la tanda de penals, no? I a mi no em tocava xutar, em vaig estirar al mig del camp, estàvem esgotats perquè pocs entrenaments, 90 minuts, i em vaig treure les espinilleres, les botes, i anaven xutant penals, anaven empatant penals, i em vaig començar a vestir de nou, i al final vaig xutar el 7è penal, que va entrar, i el 8è ens vam classificar per la final, i és això, que mai pots estar desprevingut, perquè sempre et pot tocar haver d'estar preparat per una situació, no? Totalment, sempre alerta. Doncs, Víctor Mur, moltíssimes gràcies per participar, formar part d'aquest Històrics de l'Històrics i que gaudeixis d'aquest torneig en la seva 40a edició. Sí, moltes gràcies. Avui ho gaudiré sense haver d'escriure tuits, sense haver d'escriure coses, alineacions, ni estar pendent, així que disfrutaré del martinenc, primer de tot, i sobretot del torneig, i que avui és un grup supermaco de barcelonins, així que estarem atents. Gràcies. Gràcies. Ens ha fet molta il·lusió que vingués Víctor Mur. Li vam estar dient a veure si podia venir, que cada Històrics li demanem primer que torni a l'equip, però sempre hem dit que respectem, al final, com deia el poeta Gerard Piqué, estimar és deixar anar, també, no? Em sembla que deia, va dir He escoltat un pitido, però no sé què has dit. I al final sempre li diem que vingui i ens feia molta il·lusió que vingués avui i ha estat un bany de masses el que ha tingut, perquè no parava de saludar gent. No li podíem fer l'entrevista, exacte, perquè anava saludant a gent i després hem hagut d'arrossegar a fer l'entrevista. A mi m'ha preguntat si ell havia fet periodisme amb tu. Jo li he dit, jo crec que sí.